Els empresaris de Foment del Treball donem suport a la iniciativa Creu Roja Respon, perquè estem convençuts que a través de la vostra eficàcia, de la vostra responsabilitat i solidaritat, guanyarem a la lluita contra aquest virus maleït. Som en una situació excepcional que requereix una solidaritat excepcional. Tots som conscients que aquesta crisi sanitària comportarà una crisi econòmica i de retruc una crisi social, on els que més patiran seran els més vulnerables. Us demano que, a la mesura del que pugueu, us sumeu a la campanya Creu Roja Respon. Moltes gràcies. Tots els comerços, els autònoms, les pimes i les associacions que representem a PIMEC estan patint les doloroses conseqüències humanes i econòmiques d'aquesta pandèmia. Per això, valorem i donem suport, junt amb d'altres entitats, a la magnífica feina que està fent la Creu Roja davant d'aquesta emergència social i que ben segur, entre tots, vencerem. Ànim i cuideu-vos. Bona tarda. Des del Cercle d'Economia volem donar tot el nostre recolzament a la iniciativa Creu Roja Respon. Lluitar contra el virus té que ser en aquests moments la nostra principal prioritat, però no pas l'única. Tenim i tindrem una emergència social i, per tant, són molt benvingudes les iniciatives com les de Creu Roja. Gràcies, Creu Roja, molts ànims i molta força. En aquests difícils moments, la Creu Roja està responent davant els reptes sanitaris i les dificultats socials derivades de la Covid-19 i està donant suport a les persones en situació de major vulnerabilitat. Ara ens toca a tots, com a societat, respondre a la Creu Roja i estar al seu costat en aquesta complicada situació. Des del Círculo Eqüestre volem recolzar la iniciativa Creu Roja Respon. Suma't i respon tu també. Des de Creu Roja volem posar en valor la iniciativa que s'ha promogut d'aquesta aliança entre les principals organitzacions empresarials i econòmiques per donar un recolzament unitari i explícit a la Creu Roja per la feina que s'està fent a favor de les persones més vulnerables degut a aquesta emergència humanitària i social sense precedents que estem vivint. Moltíssimes gràcies.